nova generació. En un soterrani mig a les fosques, algú està assegut davant d'un ordinador. És tan divertit! Estic impacient per enviar els meus paquetets. Ja ho diuen, que el pot petit hi ha la bona confitura. Operació Jocs i Rialles. A Tòquio, a les 7 de la matinada, Suposo que aquest és el problema que en Jerry ens ha dit que hi havia. Però per què passa això? Encara que us costi de creure, la persona o la cosa que estem buscant sembla que és invisible. Doncs si és així, nosaltres també hem d'actuar d'amagat. Ah! I ara on s'ha ficat? Això deu ser la resposta. Va, nois, que aquesta invisibèstia sàpiga qui som. El tinc al davant. Molt bé, doncs què hem de fer? El podem caçar amb el llaç escorredor Whoop o enganxar-lo amb el fil enganxós Whoop. Jo crec que l'hem d'atacar i avall. Us penseu que perquè és invisible també ha de ser invencible? No, Toni, encara no! Ui, i ara! Ostres, ara sí que he quedat penjat, literalment! Toni! Va, Megan, ara! Visca! 1-0 pel llaç escorredor! Ara que ho veig, això de tirar pel dret no ha sigut gaire bona idea. Però no tot ha sigut negatiu, almenys ara tenim una pista. Ah, sí? I tant! Una empremta al braç d'en Toni. L'escanejaré i l'enviaré a en Jerry perquè la faci analitzar. Oh. Però afanya't! D'aquí 10 minuts comencen les classes. Avui tampoc podrem començar descansats. Escola Southgate, primera hora del matí. Perdoneu que hagi fet fracassar la missió. És culpa meva que se'ns hagi escapat. No t'ha de saber tant de greu. Tu has fet el que has pogut, encara que potser t'has precipitat. A més, les invisibèsties són més difícils d'atrapar del compte. Sí, però si no fos tan petit, potser no se m'hauria escapat. Va, calla. Tu ets el més petit de tots, però ets molt fort. Sí? I tant, anima't. Fins al migdia. Vigila! Perdona, Menut? Oi que no t'he fet mal? Menut? Això no! I he de fer alguna cosa immediatament! Gràcies, Toni, però ja ens l'agafarem nosaltres al dinar. No, t'equivoques. Tot això no és per tots, és només per mi, perquè he de créixer molt. Créixer? Amb tot això t'inflaràs. Menjar més només servirà perquè t'engreixis com un porc. Sí, i com que dormiu a la mateixa habitació, en Marc estarà més estret. És igual, jo ja sé què faig. Toni, vols dir que no t'ho prens massa a la valenta? Sí, no passa res perquè siguis una mica baixet. Només tens 11 anys. Ja creixeràs. Algun dia. I si no creixo? I si em quedo petit per sempre? I si sempre sóc un tap de Que baixes? dramàtics que sou, els adolescents. Jerry? És vostè, amb cabells? Somiar no està prohibit, oi? Però què hi fa a la meva taquilla? Tinc una missió per vosaltres. Ostres, Jerry, quan es fica a la pell d'un personatge, s'hi fica de veritat, Esclar, si ets espia, fer teatre és molt important. Quina és la missió que deia? Sí, aniré directe al gra. Heu d'investigar la desaparició d'uns quants joves d'arreu del món. La primera és la més recent i la més pròxima.
Déu-n'hi-do, quina missió. No és per nens petits. No sé si donaré la talla jo en aquest cas. Doncs justament la UB acaba de crear un nou programa d'entrenament perquè siguis més fort. Pots començar aquesta tarda mateix, si vols. I tant! Oh, que bé! Va, anem per feina, nois. Trieu el material. Oh, genial! Per començar, el guant de beisbol aferrador invertible. Per agafar proves amb seguretat i higiene. Després, la magnífica gorra propulsora levitadora. Per empaitar els dolents desafiant la gravetat. I també les lentilles anul·ladores de males mirades. Contra totes les varietats de control mental. I, finalment, els xiclets bomba amb gust de cola i cirera. No requereixen explicació i són deliciosos. Ja! I ara retireu-vos, que tinc coses importants per fer. Missió número 431. Moment ara de jugar a videojocs? No jugo, condueixo el vehicle. Ja hem arribat a casa de l'Evan, el noi que ha desaparegut i que en Jerry vol que busquem. Escolteu, per què no fem com ell i ens posem unes disfresses ben divertides? Sí, això de portar perruca és molt divertit, però ja he pensat una altra cosa. Tens raó, Lee. Entrar a les cases d'amagat té molts avantatges. Què? N'heu trobat res interessant? Sí, galetes! Un munt de galetes! Encara que faci l'entrenament de la UP, no deixaré de banda el pla de menjar tot el que trobi. Vol dir si hem trobat res que tingui relació amb la missió. Ei, veniu, que això sí que és interessant! Oh, tot està mig cremant, no? Que estrany, què deu haver passat? Que bé! Què és, Toni? Les cartes de jugar més boniques de l'univers. No n'havia vist mai de tan bones. Se'n diuen les cartes dels herois, però això deu ser una edició especial. I es pot saber què tenen a veure amb la nostra missió? No ho sé, però això deu ser la capsa de la baralla. És de la mateixa mida. Potser és una prova. Doncs trauré el guant de beisbol aferrador. Ei! Ha arribat l'hora de començar l'entrenament de la UP. Per tant, la reunió del club d'agents secrets ja s'ha acabat. Seu central de la UP, les 5:15 de la tarda. Jerry, ja podem començar l'entrenament. Jerry? En Jerry no hi serà avui. Serem tu i jo sols. Tu m'has d'ajudar a fer-me gran i fort, però si ets mini. Les aparences enganyen. Sobretot si ets un robot d'entrenament transformable. Sí, ja ho he entès. D'on l'he tret tanta força? Veig que tu també tens més força del que sembla. O és això o tu ets un geni com a entrenador. A casa dels Clark, més tard. Hauríem de parlar amb en Jerry per explicar-li què hem descobert fins ara. Bona idea, li trucaré. Sort que encara és d'hora. Com que els pares no han arribat, podem fer la nostra tranquil·lament. Hola, nens! Com ha anat? Com sempre. Fantàstic! Hola, sabeu què? Jo he tingut un dia boníssim. He venut 10 cases. I jo he venut 20 caiacs, per això hem plegat més d'hora. I per celebrar que tot ha anat tan bé, anirem a sopar a fora tots junts. Visca! Fantàstic! Doncs quan torni en Toni ja podrem marxar. Digues, Jerry, què passa? Espies, tinc una informació interessant. He fet analitzar l'empremta que m'heu enviat i es veu que és de la Miko Matsumoto, una noia que va desaparèixer a Tòquio. Segons la base de dades de la WUP, és la campiona de cartes dels herois del Japó. Són les mateixes cartes que hi havia a casa de l'Evan? Exacte.
Segur que hi ha d'haver alguna relació. Ostres, l'Evan també és campió de cartes dels herois. Hi ha algú que hi està molt interessat. Per què? No ho sé, però potser la capsa que hem trobat a casa de l'Evan ens donarà alguna pista. Bona idea. Llàstima que no hi hagi remitent. No, però sí que hi ha un codi postal que ens portarà fins al remitent. Us felicito, nois. Aneu a investigar immediatament. Truquem a Antoni per explicar-li què ha passat. Encara es deu estar entrenant perquè no l'agafa. Deixa-li un missatge sobre la missió i el sopar. Potser el robot entrenador tenia raó. Si he sigut capaç de clavar-li una pallissada, tenir més força del que em pensava. O potser em passa alguna cosa estranya. Oh, que fort! És aquí baix. És una casa ben normal, com la nostra. Sí, però està protegida amb un sistema de seguretat de tecnologia punta. Vinga, busquem la manera d'entrar-hi d'amagat. La gorra propulsadora levitadora ens anirà bé. Què vols que ens enxampin? Quan posem els peus sobre la taulada, sonarà l'alarma. A més, ens veuran. Deixa'm fer una modificació a la gorra. Ha! Ara és una gorra propulsadora perforadora. Amb això passarem per sota del sistema de seguretat i entrarem pel soterrani. Ah! Tinc un germà marctàstic! Nois, em sembla que hem entrat en una habitació. És l'habitació d'algú que juga a cartes dels herois i que guanya sovint. Potser ens hem equivocat. Potser aquí no hi viu el dolent, sinó la seva pròxima víctima. D'acord, no he dit res. Oh! Però què és això? Sembla que té alguna relació amb l'alteració de l'ADN. I això què vol dir? Que les cartes fan servir una tecnologia que canvia l'ADN del jugador quan les toca i el converteix en un personatge del joc. Per això a l'habitació de l'Evan tot estava mig cremat. Devia tocar aquesta i es devia convertir en la flama humana. Segur que la Invisibèstia va fer el mateix i ara és la noia transparent. Oh, mireu això! Què és? Una llista dels millors jugadors de cartes del món. Pel que sembla, a tots els hi han enviat la baralla amb trampa. I per què ho deuen haver fet? Home, per eliminar els adversaris. Hola, em dic Jimmy, sóc el millor jugador de cartes del món i per això sempre guanyo. Ah, sí? Si sempre guanyes, per què vols eliminar els teus adversaris? Perquè sóc capaç de tot per continuar guanyant. Jimmy, amb qui parles, si es pot saber? Amb ningú, mare! Mare? Ets un supermalvat i encara vius a casa dels teus pares? Sí, i què passa? Sóc un malvat precoç, però això no m'impedirà portar a terme el meu gran pla. No ens hauríem d'haver deixat sorprendre. Ja, però ara què fem? Molt fàcil. Demanem ajuda al petit. Toni! Veig que ha rebut el nostre missatge. Ens pots treure d'aquí, sisplau? Ja em sap greu, però no. Oh! Ja sé que en Toni volia ser més alt i fort, però ara sí que no entenc res. Quan ha tocat les cartes li ha passat alguna cosa, perquè ara el tap de bassa és la massa. Ara no tenim temps de donar-hi voltes. Hem de sortir d'aquí abans que ens esclafin. Funcionaran els xiclets bomba en una gàbia digital? Per saber-ho ho hem de provar.
Que bo! Va, Megan, calla i mastega. Espera't! No em surt! Ai! Genial! Ara hem de buscar en Jimmy. Oh, però no sabem on anar. Segur que ha anat a la fira de cartes d'herois que hi ha avui. Ah, sí? I com ho sabies, tu, això? Ja saps que sóc el que sempre ho sap tot, i el meu instint em diu que en Jimmy farà servir els seus esbirros per atacar la fira i després farà que es destrossin entre ells. Home, després de llegir el cartell, qualsevol ho sap, això. És veritat. Bé, si ens hem d'enfrontar tot aquell personal, necessitarem ajuda. Vols que demanem reforços a la WUP? No, vull que nosaltres també juguem a cartes d'herois. Vols dir que no és una mica perillós? Si toquem les cartes per tenir poders, potser ens tornarem dolents. Oh. I les lentilles anul·ladores de males mirades? Si ho hem de fer, posem la potència al màxim. No tenim tot el dia per transformar-nos com en Toni. Quines ganes de fer teatre que tinc, germans! El meu paper és el de la dona ingràvida! Doncs jo triaré l'home de glaç. És un tio elegant, encara que porti mitges. I jo sempre he volgut ser més flexible. Per això triaré l'elàstic. Ens hem d'afanyar perquè en Toni i els altres transformats es carregaran la fira i es destrossaran els uns als altres. Ah! Festa! Ah! Ei, nois, veniu! Què has vist, Elàstic? Això és la fira de cartes d'herois. Tal com pinta això, val més que baixem de seguida. Sisplau, que sigui l'MPCOM, això. Ho sento, però no, són els pares. Digui... On us heu ficat? El pare i jo ja ens hem dutxat i estem a punt. No, és que hem sortit a fer un vol. Què? Hem sortit a buscar en Toni, venim de seguida. Quins reflexos! Ho sento, però us hem vingut a fer fora de la ciutat a puntades de peu. Ja! I quan dic puntades de peu no és una manera de parlar. Vinga, Cerilla, ensenya'm de què ets capaç. Quina decepció! Ei, Toni, ja sé que estàs sota el control d'una ment malvada, però som germans! No em facis lluitar contra tu! Tu estàs gelós perquè ara jo sóc el més gran i el més fort de tots! Em tires un banc d'un parc i et penses que ja ets qui sap què? Molt bé, ara jo. Hem començat bé. Ara veuran com acabem la feina. Molt bé, germans! No hi ha dret! M'heu esgarrat el pla! Com voleu que ho continuï guanyant tot si vosaltres m'ho impediu? Oh, és que no pots. A veure si ho entens. Deixem que li expliqui a en Toni? Ei, què passa? Que estaves a punt de carregar-te aquell amb el teu famós atac directe. Ja et tinc! Ara!
Us felicito per la feina que heu fet, agents. Gràcies a vosaltres, la carrera de supermalvat d'en Jimmy ha sigut molt breu. En comptes de viure al soterrani de casa dels seus pares, ara viurà al reformatori de la UUP? Sí, senyor. Què et passa, Toni? Què tens? Em sap greu que s'hagi acabat la missió. No m'ha agradat ser malvat, però sí que m'ha agradat ser gros i fort. Paciència, amb una mica d'entrenament de la UUP segur que aviat seràs fort de veritat. Ostres, són els pares! Hem de tornar a casa de seguida! Deixeu-me fer a mi, espies. Ja esteu a punt, nens? Va, vinga, anem a sopar, que et veig molt escanyolit, Toni.